Bona nit, benvinguts a Fòrum, un programa que té l'objectiu de prendre el pols a l'actualitat badalonina a través d'entrevistes o debats amb els regidors de l'Ajuntament de Badalona, amb els representants, diguem-ne, nostres dins el consistori. Hem volgut començar aquest programa, que per cert tindrà una freqüència mensual, amb una entrevista amb l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater. Bona nit, alcaldessa. Bona nit. Benvinguda. L'alcaldessa acudirà cada 2 mesos aproximadament a aquest programa per respondre les preguntes que li faran 2 periodistes badalonins que seran diferents en cada ocasió. I avui, per començar, per fer aquest primer programa, volem tenir amb nosaltres la presència de Sílvia Soler, periodista i escriptora. Benvinguda, Sílvia. Bona nit, hola, gràcies. Gràcies per venir. I de David González, que és el cap d'informatius de Ràdio Ciutat de Badalona i Televisió Badalona. Benvingut, David. Bona nit, Miquel, gràcies. Benvingut, ben trobats. Doncs anem a començar ja, si us sembla bé. Alcaldessa, està preparada? Permetin que li faci la primera pregunta, si li sembla. Portem ja uns mesos en el mandat, des d'aquest juny-juliol. Com ha anat tot això? Com han anat aquests primers mesos? Doncs amb molta responsabilitat, molta feina, molta il·lusió, sense parar. Hem començat a posar en marxa el programa de govern i captant una resposta molt positiva, amb ganes de canvis i de tirar Badalona endavant. Bé, la resposta és bé. A veure què li plantegen ara aquests periodistes. Consti que nosaltres no sabem què li preguntaran i crec que vostè tampoc ho sap. No. És a dir, què és el que poden dir. Per exemple, si voleu, ja comencem. Sílvia o David, qui vol començar? Jo, si sembla, volia començar parlant de grans projectes de ciutat i en aquest cas de projectes heretats del govern anterior. I em refereixo, com no, al canal del Port, un projecte que les forces d'esquerra tradicionalment han rebutjat, sobretot les ecologistes, i que no només està encetat, sinó que sembla que tindria un suport veïnal a tenir en compte. Per altra banda, la construcció de Mercadones, un projecte que ha mostrat el seu rebuig als petits botiguers, però no només hi ha com a mínim 3 bastant encetats, sinó que a més afecten la viabilitat de 2 entitats de la ciutat, com són la Penya i la Fundació Badalona Capaç. Fins a quin punt vostè o el govern se sent còmode gestionant aquests projectes i fins a quin punt també poden hipotecar projectes que tenien a la cartera o que tenien en ment? Sens dubte, aquest és un dels temes que des que iniciem, quan entrem, ja ens trobem com un dels temes que hem d'abordar amb una discrepància amb el que hauríem fet nosaltres si hauríem estat al govern anys enrere i els haguéssim abordat d'una altra manera. És a dir, que no responen al model de ciutat que nosaltres hauríem impulsat, però que es troben en un punt, i parlaré per separat dels projectes. En el cas del port, que ens hauria agradat moltíssim, i també seríem amb els dos, puguem aquests grans projectes de ciutat poder dir, fem processos participatius en què la ciutat realment opini sobre si aquest model de ciutat és el que vol o no el vol, i que fossin decisions que no estessin en mans de si governa aquest o governa l'altre, o en mans dels compromisos anteriors, sinó d'una plena consciència de la ciutadania envers què vol de la seva ciutat, quin model de ciutat volem tenir. Però ens trobem que, en el cas del canal del Port, això està avançat a un punt i ha compromès una quantitat de recursos i de personals també de moltes famílies de Badalona que han invertit en aquest projecte, que estan esperant que es desenvolupi per poder-hi anar a viure. Ja hi ha un recorregut fet que ens fa donar que aturar i tirar enrere seria molt més perjudicial que no seguir endavant. Però no seguir endavant sense fer-hi modificacions. I aquí està on podem posar, la nostra petjada, amb la nostra mirada de govern diferent, de govern que compta amb la ciutadania, de govern que té unes prioritats al servei de les persones i no al servei de les grans empreses que puguin estar fent una política més especulativa. Aquestes modificacions, se sap per on podrien anar? Sí, la modificació principal és que posem llum davant del projecte i cridem a totes les entitats veïnals que hi estan al voltant i a les associacions de propietaris que són veïns i veïnes de Badalona que han invertit i que s'han organitzat com a associació,
I el primer que fem, tot just entrar en el nou govern, és reunir-nos amb aquestes persones per parlar de com està el projecte, posar-hi llum, escoltar i veure, poder diagnosticar d'alguna manera en quins aspectes hi descobrim que hi ha molts punts d'aquest projecte que encara no estan del tot tancats i, per tant, que poden estar subjectes a participació directa per prendre decisions sobre alguns usos. Hi ha unes zones que són per equipaments públics, i hi ha també el mentrestant, el pensar amb els anys que queden perquè s'acabi de desenvolupar, hi ha certes propostes sobre què fer amb les parcel·les que trigaran temps a desenvolupar-se, això per una banda. I, paral·lelament, també estem treballant en trencar aquesta opacitat sobre el projecte a nivell general, a nivell públic, per tota la ciutadania. Nosaltres primer, com a regidors i, per tant, membres de Marina Badalona, de la Junta General de Marina Badalona, entrem en una fase també d'entrar a fons en cada detall, en cada un dels aspectes que afecten aquest projecte, per assegurar la màxima transparència i per assegurar que tota la informació, poso un exemple, hem proposat i hem aprovat que en els consells d'administració hi pugui haver un representant d'aquesta taula d'entitats que s'està reunint periòdicament amb Marina i amb la regidoria de Badalona Habitable per fer un seguiment del projecte. Per tant, diríem que trencar opacitat, fer-lo permeable a decisions que es puguin prendre de forma participativa, però no retrocedir-lo, que és el que, parlant de la meva formació, Guanyant Badalona en Comú, havíem plantejat en el programa d'aturar el projecte, de replantejar-lo, posar-lo, en mans de tota la ciutadania, amb un referèndum, per poder dir si realment el volíem tirar endavant o no, perquè el que sí que vèiem, i això ho mantenim, és que aquest projecte no podia ser una prioritat d'inversió pública, perquè la inversió pública havia d'estar en una altra prioritat, que és l'emergència social i les necessitats de les persones, però precisament amb les accions que s'han anat desencallant ara, sabem que aquest projecte s'ha de finançar amb els beneficis que ha de portar el desenvolupament d'un hotel privat que hi haurà, i això serà, no és diner públic el que farà que es desenvolupi, sinó el que sorgeixi d'aquest hotel. Però sí, és un exemple, com molt bé has plantejat, de com nosaltres entrem en un govern amb una manera de fer i amb una idea de com hauria de ser la ciutat i de quines haurien de ser les prioritats de la política pública, que evidentment es topa amb projectes que ja estan en marxa i que en molts casos ens els trobem a un punt en què retrocedir-los seria pitjor que no tirar-los endavant. I per tant, el que no farem mai és dir, bé, com que això ja està endavant, no ens hi posem, sinó, d'acord, ho afrontem amb responsabilitat, però aquesta responsabilitat no queda exempta de la nostra manera de fer i, per tant, forcem, fem la feina per poder-hi posar aquesta força de la participació i al màxim, que sigui al màxim al servei del bé comú de la ciutadania. I amb la penya, què hem de fer amb la penya? T'ho pregunto vestida de verd i negre, no? De verd i negre, però què hem de fer amb la penya? És a dir, cada ajuntament ha de fer front a aquesta situació de crisi permanent des de fa molts anys i no hi hauria d'haver-hi un plantejament de ciutat de dir, a veure, com trobem l'equilibri entre no abocar diners públics en una entitat privada, però valorar el valor, mai millor dit, intangible que la penya suposa per la ciutat de Badalona. Això us assegureu a pensar-ho, diguéssim. Sí, aquesta, i tal com ho planteges tu, ens hem fet molts cops aquesta pregunta de la penya com a penya, passa també amb alguns aspectes amb el futbol, el debat és, quina ha de ser la relació del diner públic, el diner que és de totes i tots, que és aquest diner que gestiona la casa del comú, per poder fer front a la vida comunitària de tots els veïns i veïnes de la ciutat, quina part d'aquest diner públic i com i de quina manera
i amb quins criteris ha d'anar o no ha d'anar a una entitat esportiva. No estem parlant, estem en una ciutat que no té els recursos que tenen altres ciutats a l'hora de donar suport als seus equips esportius que d'alguna manera han sigut emblemàtics, són emblemàtics i han estat, diguem, en categories que impliquen tenir una despesa molt alta per poder-los mantenir, per poder fer front. I és un debat també d'aquests que a mi, sincerament, m'agradaria poder fer amb tota la ciutat i prendre decisions que fossin decisions que ens donessin un marge per no estar contínuament, com molt bé deies tu, a cada mandat, no? A haver-se d'estar preguntant si això és lícit, si no és lícit. En aquest cas, amb la penya, ara a més hi ha un estil de fer que s'ha anat fent en els anteriors governs, que era com que no es podia donar diners directament, una subvenció directa, tot i que sí que hi ha uns diners que venen del cànon de l'operació feta amb el Màgic, que gestionen a través de la Fundació Capital Europea del Bàsquet, però en general aquestes operacions urbanístiques que d'alguna manera són una manera indirecta d'ajudar, però sense que sigui directament. Nosaltres això, la primera entrevista que vam tenir amb la penya, que era dir, sabem que la penya és molt important, que ha de tenir suport, però no ens sembla bé que la manera de fer sigui estar contínuament tenint l'urbanisme, diguem, en el punt de mira per buscar operacions que, si fossin definitives, si diguessis, bé, la ciutat en un moment donat es va plantejar fer aquesta operació, va ser el Màgic, per exemple, que si això ja donava solució per sempre, doncs mira, es va prendre aquesta decisió, es va fer, però que això no té aturador. Per tant, el repte de fer aquest debat hi és, i el tenim com una cosa per posar damunt la taula. L'altre és que el dia a dia, hem de gestionar el dia a dia, i això és una de les coses que crec que nosaltres hem demostrat que hem sabut fer en aquests mesos, de no frenar res en el sentit d'anar fent front a l'emergència del dia a dia sense perdre de vista una línia més llarga de mirada de ciutat cap on anem. I en aquest sentit, tenim ara la situació econòmica concreta que està passant a la penya, i una de les coses que hem desencallat és la fundació, precisament, perquè d'una manera inexplicable l'anterior patronat, que era vigent, si el patronat amb una reforma d'estatuts que hi va haver durant el mandat anterior, aquest patronat no quedava subjecte al canvi de regidors i regidores, no quedava subjecte al canvi de govern, i per tant continuava vigent, i no sabem, encara no ens han donat les explicacions, però aquest patronat va deixar de fer la seva funció. Per mi, una irresponsabilitat enorme, i més tenint en compte tot el que tenim damunt la taula, sobretot, tal com plantejaves tu, amb la situació de la penya, amb la situació econòmica que està, un embargament al damunt. Aquesta fundació ni tan sols va aprovar els comptes de juny, que com s'obliga que les fundacions han d'aprovar els seus comptes a 30 de juny, doncs no ho va fer, i m'ha obligat a mi a fer un pas endavant, malgrat jo no tenia responsabilitat dins d'aquesta fundació, perquè així com amb altres organismes, l'alcalde, un cop és escollit, passa de facto a ser president d'alguns organismes. En aquest cas no era així, el president seguia fins al ple passat en què el vam cessar i vam escollir el nou patronat. Estem parlant del ple d'octubre. Fins a aquest ple d'octubre el president era el senyor Xavier García Albiol. Per tant, és bastant estrany que no hagués assumit la seva responsabilitat de convocar patronat i d'assumir la situació que s'estava plantejant. I ens ha tocat a nosaltres subsidiàriament anar afrontant tot el que anava venint i convocar, fer aquest canvi de patronat, que es convocarà amb urgència, i que una de les coses que ha d'abordar és aquesta, i s'haurà de plantejar, jo penso, la ciutat, tal com molt bé deies,
què fem? La penya, doncs, quin valor té per la ciutat, quin valor li volem donar, quin suport creiem que li ha de donar l'Ajuntament com a gestor dels diners públics que són de totes i tots, i a partir d'aquí que no sigui una cosa que cada vegada s'ha de tornar a posar damunt la taula, sinó que formi part, com moltes altres coses que haurien de formar part, de decisions de ciutat, de model de ciutat, que no han d'estar subjectes a un qüestionament cada 4 anys, sinó que han de formar part d'un consens ciutadà que sigui un horitzó una miqueta més llarg. Jo volia parlar una miqueta d'ensenyament. Com bé sap, una de les mancances que té la ciutat ara mateix és el tema dels instituts. A Montigalà hi ha una promoció de nens que acabarà la primària en breu, havent-la fet tota amb mòduls prefabricats, amb barracons, no? Ja sé que és competència de la Generalitat, però fins a quin punt el govern local vol ser informat de si pot d'alguna manera prendre la iniciativa en aquest tema i solucionar-ho d'alguna manera que no sé com podria ser, econòmica, d'infraestructures... L'Ajuntament pot acompanyar aquestes reivindicacions i en les taules de treball que té mixtes amb la Generalitat, doncs fer arribar aquesta necessitat d'una manera ferma i també, i com hem fet ja, nosaltres des que vam entrar, primera cosa que vam fer va ser petició de reunió amb la consellera d'Ensenyament i vam tenir una primera reunió amb la directora de Serveis Territorials, estàvem al mes de juliol, principis del mes de juliol, i la reunió amb la consellera havia de ser a l'agost, no va poder ser i va ser ara fa unes setmanes. Bé dir que el tema del Ventura Gasol està desencallat, està ja la inversió aprovada perquè es pugui construir i que és una cosa que ho està perseguint tothom, per tant, diguem que és una bona notícia que hem compartit amb tothom, amb tots els membres del govern i de l'oposició, del govern anterior, perquè era una reivindicació compartida per tots i que tothom hi ha fet des de la seva possibilitat, des del Parlament, des de l'Ajuntament, tothom ha posat el seu gra de sorra perquè això es desencallés. També, quan nosaltres ara, abans de la campanya electoral al Parlament, que nosaltres no hi vaig participar activament, però sí que prèviament vaig fer unes reunions amb els caps de llista, amb els que vam voler ser entrevistats. Era una de les coses que els hi posàvem damunt la taula, amb la Generalitat. Si entreu a la Generalitat, tingueu en compte que Badalona, a part de moltes altres coses que hem posat damunt la taula, el tema dels equipaments educatius és cabdal. O sigui, estem amb un creixement, a més, veient les piràmides de població, tenim les dades damunt la taula. A veure, de totes les reunions que hem fet, hi ha un compromís per part de la Generalitat de fer front i en principi estàvem ara a l'espera de la propera taula mixta que es convocava per veure l'immediat, perquè és cert, suposo que tu anaves per aquí en la teva pregunta, que l'Institut Ventura Gasol ja està en marxa, ja sabem que hi serà, però no hi serà al setembre, que és quan ja les obres difícilment estaran acabades al setembre, que és quan ja els alumnes sortiran i hauran de tenir una escolarització, i això estem treballant perquè sigui possible. És a dir, que no ens hem aturat ni un minut en treballar això, en perseguir-ho i en fer tot el que calgui perquè sigui així. Sabem que els plans que pugui tenir la Generalitat són uns, som administracions que treballem conjuntament, però també de manera com el món local fa arribar la necessitat al govern, també ens sembla que té importància a l'hora que aquest sigui conscient de la urgència que cal donar-hi a les solucions. Té data el Ventura Gasol? En principi no té la data definitiva, però si ara, que estem acabant l'any, les obres encara no han començat, nosaltres el que volem és que el curs que ve, el 2016-2017, ja pugui estar en funcionament. Això és l'objectiu, el que perseguim. Però tenint en compte que encara, tot just el que s'ha aprovat és els diners per fer el projecte de tot l'institut sencer
perquè ja es pugui executar. Si som realistes, tot fa preveure que al setembre les obres no estaran acabades. Per tant, això està damunt la taula, aquest treball, i dir, bé, han d'estar acabades. Si podem fer que estiguin acabades, treballarem perquè estiguin. I això seria la prioritat. Si materialment és impossible, hi ha d'haver un pla B, perquè el que no pot ser és que aquests alumnes no tinguin resolta la matriculació en el seu institut d'una manera ja regular. No hi pot haver una provisionalitat en l'escolarització d'aquests alumnes. Això pel que fa al Ventura. Pel que fa a l'Ola Anglada, en l'anterior ple vam aprovar, la moció que vam aprovar, hi ha dues coses. Una és l'Ola Anglada com a institut, o sigui, la necessitat de la zona de Casa Gemes, Manresà, Canyadó, que allà cal un institut, i està demostrat amb les dades de població que cal. Per tant, la defensa d'aquest institut és una cosa, l'altra és la defensa de l'antic edifici de l'Ola Anglada com a un patrimoni a preservar. I, en principi, el que hem aprovat en el ple com a moció i el que és la voluntat ideal és que les dues necessitats vagin juntes i que, per tant, aquest institut es desenvolupi a dins de l'edifici de l'antiga escola de l'Anglada i que aquest projecte tiri junt amb una mateixa solució. Però perquè són dues necessitats diferents que també podrien resoldre's per separat. Hi podria haver un institut i podria haver que l'Anglada servís per una altra cosa, però que es mantingués. De moment, la petició que hi ha per part de la població i que nosaltres hi hem donat suport és que això aquesta solució vagi junta. I aquest és, ja ho va dir la regidora d'Educació, la Laia Sabater, que ho va expressar molt bé en la seva defensa durant el ple, que aquesta és, la solució ideal, però que en el cas que fos impossible pels motius que fos, de característiques de l'edifici, pel que fos, això no impediria que se seguissin defensant les dues demandes, mantenir l'edifici i defensar l'existència de l'institut. A mi m'agradaria comentar-vos una qüestió, si us sembla correcte. Com que portem més o menys 24-25 minuts d'entrevista, potser seria un bon moment per fer una parada tècnica. Hem repassat 3 temes. De moment hem parlat del port, del port al canal, de la situació de la penya i del tema d'ensenyament dels instituts. L'alcaldessa s'està sentint bé en l'entrevista? Molt bé. Hi ha alguna pregunta que creu que li haurien de fer i de moment no li han fet? Deixarem que siguin ells, que ho facin. Doncs fem una cosa, ens resituem una miqueta, us sembla correcte, comencem a pensar alguna altra pregunta més i tenim encara una altra segona part d'aquest programa, d'aquest fòrum, per parlar, per comentar aquesta actualitat badalonina, avui amb l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater, i amb els periodistes badalonins Sílvia Soler i David González. Tornem de seguida al fòrum. Fins ara mateix. les albades. Dels rius. De les flors. De la nostra terra. Quan estàs orgullós d'una cosa, la cuides. Reciclem els envasos entre tots per conservar el medi ambient. Ajuntament de Badalona i Ecoembes, el poder de la col·laboració. Bona nit un altre cop. Aquí estem al programa Fòrum, entrevistant en aquest cas avui a l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater. I estem parlant concretament amb dos periodistes badalonins que li estan formulant preguntes sobre l'actualitat badalonina, Sílvia Soler i David González. Ens havíem quedat al final de la primera part que anava a formular una pregunta a la Sílvia, l'entallada, però Sílvia, et donem la paraula ara mateix, com vulguis. Dues preguntes volia fer a l'alcaldessa sobre la platja.
tot i que ara anem cap a la temporada d'hivern, però jo crec que hi ha molts badalonins que estan pendents de la platja perquè ja hem tingut la primera llevantada, tot i que ara estiguem en un moment anticiclònic, però hem tingut una gran llevantada i la platja de Badalona ha quedat sense sorra i això sobretot és una cosa que pot tornar a passar durant l'hivern, que també és un tema que no s'acaba de resoldre. I després una qüestió puntual que em consta que també hi ha molts badalonins que, potser és una qüestió menor, però molts badalonins que ho pensen, que és les barques de la platja de pescadors, aquelles barques que feien bonic, que fan bonic des de la Rambla, que estan en un estat de deteriorament total, si l'Ajuntament ho té en compte, si pensa doncs, o arreglar-les o substituir-les per unes altres, perquè hi ha molta gent que pensa que és una pena que es perdi aquest patrimoni, encara que sigui estètic, diguéssim. Molt bé, tot el que té a veure amb la platja, bueno, de fet els dos grans espais naturals, no?, que té la ciutat, la serralada i la platja, són objecte de la nostra atenció d'una forma molt acurada perquè, entre altres coses, són dos grans espais naturals que són patrimoni de tothom i que, a més són gratuïts, no? És a dir, que la platja, per exemple, és un bé públic del que en pot gaudir absolutament tothom, cada dia de l'any, sobretot a l'estiu, però sempre d'una manera absolutament lliure i gratuïta. Per tant, és a part com a entorn natural i el compromís també des d'un punt de vista ecològic, però evidentment són objecte de preocupació. Sabem que hi ha inversions pendents que ens agradaria molt poder fer, però que necessitaríem per poder-les fer ajut. Estem buscant des de a nivell europeu, a nivell de les entitats supramunicipals. Parlo, per exemple, sabeu que tenim aquest gran dipòsit que es va fer a la zona de l'Estrella, que és el que, diguem, impedeix que vagi molt de clavegueram, molt de la porqueria que va parar a la platja, a l'aigua, quan plou, que això no m'ho has preguntat, però ho afegeixo perquè sé que és la pregunta que també jo he fet, no?, com a ciutadana durant molts anys. Tothom, com pot ser que amb aquesta platja que tenim tan preciosa, a la que plou, l'endemà no ens puguem banyar, no?, que això és una cosa que sembla que no hauria de passar, no? I és veritat, no?, que per resoldre això, que és una cosa que beneficiaria molt, doncs necessitaríem la construcció de més dipòsits. Hi ha tot un estudi sobre el clavegueram i sobre com funcionen les aigües que van a parar al mar per poder desviar les aigües de la pluja, que en el moment que és a partir d'una intensitat i quan ja sobreeixeix, quan ja no té prou capacitat aquest gran dipòsit que tenim a la zona de l'Estrella, es barregen les aigües de la pluja amb les aigües del clavegueram, surten els sobreeixidors i això només es resoldria fent altres grans dipòsits, que és una inversió que en aquests moments no podem fer, però que està, diguem, és d'aquelles coses que pensem que a llarg termini han d'estar previstes, s'han de poder fer, sigui amb pressupost d'altres administracions supramunicipals o buscant ajuts a Europa, on sigui, perquè realment si no fem això no ens en sortirem. I en aquest sentit, la pregunta en concret de la regeneració de la sorra també és un dels temes que plantegem no només a nivell local, tot el tema de la platja. És un tema que amb l'àrea metropolitana també i amb el Consell Comarcal estem treballant. Nosaltres ara una de les coses que estem treballant és per demanar formar part del Consorci del Besòs, que no en formem part, perquè també entenem que al final de la platja on toca amb Sant Adrià és una de les coses, suposo que haureu sentit que hem parlat bastant de que una de les coses que fa aquest nou govern és intentar treballar molt junts amb les ciutats en què som limítrofes. I doncs hi ha Sant Adrià, que ens toca per la platja, hi ha Montgat. Recordo que a Montgat tenim una altra d'aquestes coses que hi ha pendents que ningú ha abordat i que estan allà, doncs és al final de la platja també, tant per la zona nord com per la zona sud. Tu em planteges el tema de les barques, és una pregunta interessant que traslladaré i que en parlarem. Insisteixo que deu ser un tema menor. Sí, però forma part del patrimoni, per tant és un tema interessant, però
Ens preocupa molt, no?, el tema aquest de les aigües, de quan el clavegueram va parar al mar i fa que quan plou doncs ens quedi inútil l'ús de la platja. Sí que vam córrer a posar els pelícans que ajuden a que estigui més neta l'aigua, que això doncs ho havíem perdut i ho vam recuperar, però l'altre doncs és una cosa de major magnitud. I zona nord i zona sud, des de la zona que toca amb la tèrmica, les Tres Xemeneies, i al final de la Barca Maria, quan toca amb el Manresà, que allà tenim una zona per descontaminar. I bé, doncs, des de Badalona Pròspera i Sostenible i com a govern s'està estudiant com abordar tots els problemes que té la platja per fer-hi front. És un problema que està a l'agenda política. Jo volia canviar totalment de tema i parlar més de política dura, entre cometes. Hem assistit a 2 plens, els 2 últims, maratonians, en els quals la meitat del debat ha estat centrat en la situació de Catalunya a Espanya, més que no pas en els problemes de la ciutat del dia a dia, no? Fins i tot veiem a l'últim com PSC i PP s'alineaven per aprovar una moció en la seva acció per donar suport, tot i que personal, doncs, a Mas, al 9-N, al procés en general, vull dir. Fins a quin punt creu que aquesta situació protagonitzarà tota la legislatura, és a dir, enfosquirà o hipotecarà la governabilitat de la ciutat i deixarà amagats temes més petits, però que són de la ciutat, que són del dia a dia, que són el que al final preocupa el dia a dia al ciutadà, diguem-ne. Bé, aquí hi ha 2 reflexions a fer, no? Això dependrà molt també del paper que vulgui fer l'oposició, perquè, curiosament, l'oposició és la que diu que sobre aquests temes no s'ha de perdre temps i són ells els que el porten a l'agenda política, no? O sigui, els més preocupats per portar aquest tema i en el ple és l'oposició, no? Sobre el tema del 9-N, d'aquesta reprovació que se'n va fer, una sorpresa, no?, amb l'actitud del Partit Socialista, perquè jo no vaig fer res més que continuar, diguem, un compromís que havia pres el propi ple amb suport del Partit Socialista doncs, fa un any, per estar d'acord, no?, el pacte local pel dret a decidir, que estava d'acord en que se celebrés el 9-N. I, per tant, o sigui, això era un acord que havia pres la ciutat majoritàriament, que l'Ajuntament l'havia referendat en el propi ple i que vam desenvolupar el 9-N amb aquest acord de tots aquests partits. Evidentment, el Partit Popular no s'hi havia sumat i Ciutadans en aquell moment no hi era en el marc del ple, però en tot cas també hi hauria estat en contra, com ja sabem. Però jo vaig anar a fer una defensa de la dignitat democràtica, del dret a expressar-se, no? Del dret a Badalona es va celebrar aquest referèndum del 9-N amb una autèntica normalitat democràtica, malgrat l'oposició de l'alcalde i del partit que governava, va ser una festa cívica impressionant, va haver-hi moltíssima gent, malgrat la prohibició i la por que s'havia fet agafar a les persones. Bé, i de fet avui, no? Avui fa un any, no? Vull dir que em sembla interessant que avui que fa un any recordem l'emoció que vam viure. Hi havia gent que plorava, hi havia gent que venia a votar, gent gran, sobretot gent molt gran, que deia, no sabem el que és, no poder votar perquè hem viscut una dictadura. Com pot ser que en plena democràcia algú pretengui impedir l'exercici del dret de vot, no? Vull dir que va ser una festa de dignitat democràtica molt participada, hi va haver 50.000 badalonins i badalonines que van sortir al carrer, no pas per dir tots que sí, és a dir, per expressar la seva voluntat. Per tant, aquest intent de manipulació, de convertir la meva defensa del 9-N en una suposada defensa d'una opció concreta, en aquest cas doncs, la independentista, pel fet d'haver anat a donar suport al 9-N, no? A fer suport contra la imputació que es feia, en aquest cas, del màxim dirigent de la Generalitat, de la institució que va avalar que es pogués fer aquesta consulta. Trobo que aquí el Partit Socialista va entrar en una contradicció molt gran, perquè feia un any va estar a favor del pacte local pel dret a decidir i va estar a favor que se celebrés aquest referèndum. No és coherent
que quan em posiciono i amb la vara, perquè és que a més ho tornaria a fer, i ho vaig dir, perquè crec que no vaig fer cap mal ús. No vaig anar a defensar una cosa particular, ni una posició personal, ni la meva posició política sobre aquest tema, que tothom la coneix, perquè com a alcaldessa sé que estic en una altra situació. Per tant, penso que Badalona havia de ser allà representada, en conseqüència, amb el seu pacte local pel dret a decidir, amb la seva celebració del 9 de novembre de l'any passat, i t'hi tocava ser allà, per dignitat democràtica i per defensa i per coherència del que havíem defensat. Que si ho seguiran portant, no haurien de fer-ho. No haurien de fer-ho. Penso que tenim l'oportunitat, o sigui, aquest canvi de govern és una oportunitat impressionant de fer un gir a la política de la ciutat, de capgirar totalment la posició de Badalona al mapa, que crec que això ja ho hem començat a aconseguir, que Badalona comença a ser coneguda per coses positives, per coses de compromís social. Estem a fòrums, jo estic anant, m'estan cridant per anar a moltes xerrades. L'altre dia a la Fundació Ernest Lluch, amb un fòrum sobre emergència social i per la crisi dels refugiats, però sobretot parlàvem d'emergència social en general, també, com a situació de Badalona. És a dir, per l'economia social i solidària, per moltes iniciatives se'ns està buscant a Badalona com a referent en positiu quan, per una miqueta, esborrar aquesta etapa en què Badalona només era referent per missatges en contra de la convivència, d'intolerància i per missatges negatius. Llavors, tenim una oportunitat de posar la política social, la justícia social, aconseguir una Badalona diferent, nova, en què es respectin més els drets i deures de tothom, en què les desigualtats es rebaixin, un canvi en què tothom ens puguem sentir orgullosos d'aquesta ciutat, perquè realment, per fi, es mira a si mateixa, pensa què vol ser quan sigui gran i camina cap a perquè som un govern amb intenció política i de fer-la amb diàleg amb la societat. Home, que amb una oportunitat així, l'única força que no està al govern i que és d'esquerres es dediqui a alinear-se amb el Partit Popular i amb Ciutadans per anar amb temes d'identitaris, no? I això, pugui frenar aquest avenç social cap a una política de justícia social més bona per la ciutat, jo crec que no ha de poder ser. Penso que això, entenc que els partits han de fer el seu joc també, i el seu perfil davant del seu electorat, però jo crec que seria un tema de poca responsabilitat. Penso que Badalona, com molt bé deies tu, s'ha de centrar en la seva política local. Ara bé, com he defensat també moltes vegades, no pot quedar al marge del procés que està vivint el país, perquè som la tercera ciutat catalana. Som la tercera ciutat, i el que passi aquí, amb la diversitat que tenim aquí de població, amb el govern que tenim, tant de consens, que tenim un govern que la pròpia formació que jo encapçalo, per si mateixa, ja reuneix votants que pensen que el millor per Badalona, per Catalunya és la independència, i votants que creuen que és un estat federal i que han sigut capaços d'anar junts amb una mateixa força. I el govern que tenim també és un govern de consens que reuneix formacions com Esquerra Republicana, que està per la desconnexió, formacions com la nostra, que té aquesta varietat, i formacions com Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida, que no està per la desconnexió. I som capaços de fer un consens en funció d'un programa de ciutat per afavorir la ciutat, posant les persones en el primer lloc de l'objecte polític i per tirar endavant. Si nosaltres som capaços de fer això, penseu que tothom ens mira. O sigui, el país ens mira, l'Estat ens mira, perquè estem aconseguint una cosa que té molt, que dona moltes pistes de com pot funcionar el país, no? Per tant, seria una pena que a casa nostra fos l'únic lloc on no es donés valor a tota aquesta força que té el nostre govern i que es perdés el temps, com l'altre dia, fins i tot amb banderes que ja no són ni identitàries. Si un màstil havia caigut una bandera o no havia caigut, penso que la ciutadania té problemes gravíssims que hi espera dels seus polítics, que governem per solucionar els problemes.
Parlaves ara, Dolors, del fet de sentir el nom de Badalona en els telenotícies, per dir-ho així, per coses positives o amb connotacions positives. I justament, últimament, ens ha passat, quan s'informava de la terrible crisi dels refugiats, de veure que una entitat badalonina ha tingut protagonisme, no?, en l'ajuda als refugiats. I lligant amb tot això, et volia preguntar, siguem pràctics, si ara una família badalonina vol fer alguna cosa per ajudar en aquesta crisi dels refugiats, què pot fer? A veure, la gestió de la solidaritat també té la seva complexitat. L'altre dia en el fòrum aquest en parlàvem, no?, perquè la gent, per exemple, vol aportar per anar... Hi ha dos camins, Una cosa és el lloc on hi ha els refugiats, el que està passant a les fronteres, que és on hi tenim, no?, a l'agenda proactiva, fent un treball que ens enorgulleix com a badalonins, no?, com a Ajuntament i com a ciutat, pensar que gent de Badalona està fent aquesta feina, i hi ha una campanya també per fer suport en aquesta acció concreta que està demanant diners per poder ajudar a que aquesta acció proactiva es pugui seguir fent. Una cosa és allà i l'altra és la preparació per l'acollida dels refugiats. Nosaltres tenim una pàgina a l'Ajuntament en què totes les persones que vulguin donar la seva solidaritat es posin en contacte, hi ha uns referents perquè saber com poden canalitzar aquesta solidaritat. És bo canalitzar-la d'una manera organitzada, perquè si no, la bona voluntat de les persones, si no està ben organitzada, es pot quedar de vegades amb res, no? Podem recollir roba, que després aquesta roba no sigui impossible portar-la al lloc on fa falta. O potser la roba que hem recollit no és justament la que necessiten. Per tant, és molt important, des d'aquest punt de vista, seguir les directrius que es donen des del Fons Català de la Cooperació, i nosaltres, que estem en coordinació, des de l'Ajuntament donem directrius concretes, i des de la pàgina web la gent pot entrar, pot posar les seves dades, diem que entra en un cens, amb què pot col·laborar. A la pàgina de l'Ajuntament estem parlant, Sí, això. Perquè nosaltres ens vam avançar, quan va començar aquesta crisi, si recordeu al començament l'Estat no volia agafar quotes de persones refugiades, i nosaltres vam ser, amb una crida que va fer l'Ajuntament de Sabadell, ens vam avançar a enviar una carta al ministre demanant que complíssim el que ens tocava, i que demanéssim a Europa unes mesures més, una política millor per fer front a aquesta crisi dels refugiats, que s'ha portat en un inici força malament i encara ara té molt a corregir, i oferint-nos com a municipi i demanant que l'Estat posés en marxa tots els mecanismes que calgués per fer front a aquesta crisi. Per tant, ja molt aviat vam tenir aquesta possibilitat que totes les persones de Badalona que volien oferir la seva solidaritat poguessin entrar en aquesta base de dades per fer-ho. Jo, Miquel, no sé quan ens queda per prioritzar una miqueta... Uns 10-12 minuts, aproximadament. Encara tenim. Parlant d'emergència social, m'ha vingut al cap dos temes. Potser un dia s'ha parlat molt, que és aquest dels desnonaments, que van portar molta polèmica el tema de les plaques. He escoltat aquest matí a la PA dient que a Badalona hi hauria uns 200 pisos buits de bancs dolents. No sé com s'està treballant en aquest tema. I un altre tema, vinculat relativament, és el tema de com les retallades havien afectat a les dones amenaçades per violència de gènere. S'havien queixat de que no hi havia efectius suficients per donar atenció a aquestes dones. S'ha solucionat? S'està en ello? Com està el tema? Molt bé. Anem per parts. Tema, com deia abans, la política no és només les intencions, sinó la feina que es fa. I nosaltres tenim un estil de treballar que és la intenció política amb diàleg amb la ciutadania, amb la societat. I el gest d'anar a visitar la PA com a primera entitat el primer dia de governar no va ser un gest buit, sinó que, a part d'incorporar-la en el treball per enfrontar com afrontem el tema de l'habitatge, en el Consell de l'Habitatge, una modificació que es va fer també en el ple, perquè la PA no formava part del Consell de l'Habitatge, que es convocarà molt aviat. Hi ha hagut moltes reunions amb aquesta organització, però al mateix temps, no només fem reunions, sinó que la manera d'enfocar com a Ajuntament aquest tema és
partim bastant de zero en el sentit que no hi ha hagut acció política prèvia sobre això. O sigui, l'anterior mandat el que va fer sobre això és posar plaques en alguns pisos perquè no fossin ocupats, algunes després les treien perquè fossin ocupats. Bé, hi ha tot un tema aquí que estem investigant, perquè també cal dir que totes aquestes plaques que es van posar en molts casos es va fer d'una forma irregular, no hi havia un expedient jurídic que valés que això es pogués fer, per tant és tot un tema dels que tenim damunt la taula per veure exactament què és el que ha passat aquí. Però en tot cas la situació és la següent. Nosaltres tenim uns mecanismes de suport a les famílies que tenen una situació de vulnerabilitat, que és els serveis socials. I tenim una oficina d'habitatge que és la que d'alguna manera està treballant per ajudar a les famílies més vulnerables que estan en procés de quedar al carrer, etc. Està clar que la feina tècnica que es feia durant el mandat anterior des d'aquests dos espais municipals no era suficient, i que la feina que feia la PA, una feina molt important, era complementària, però tota junta tampoc era suficient. Nosaltres el que hem fet és coordinar-ho tot, hem vist que era imprescindible coordinar-ho tot i afegir-hi una part política, d'acció política, que és la que fa que aquesta feina tècnica que es posa en marxa sigui efectiva, perquè si no, diguem, no ens en sortim, no? Sobre els pisos buits, nosaltres hem aconseguit ara fa pocs dies la dada definitiva, perquè hi havia moltes xifres, són 1.200 i pico els que hi ha buits, d'acord? Uns són n'hi ha del Sareb, n'hi ha de Bànquia, n'hi ha del BBVA. Aquest cens no el teníem, no existia a Badalona. És a dir, nosaltres partim en molts casos de molta feina que altres ajuntaments ja tenen feta, però nosaltres no la tenim feta, perquè teníem una informació molt segmentada i hem de recuperar-la, l'hem de tenir tota junta, igual com tot el tema d'habitatge social, la política d'habitatge social. Quina política d'habitatge social ha tingut aquesta ciutat? Doncs estem també recopilant, diagnosticant, posant dades damunt la taula i per prendre decisions fermes sobre això. Què hem fet fins ara? Ens hem començat a reunir amb els bancs, hem parlat amb els jutges, hem fet una petició als jutjats perquè, com sabem totes les persones que són vulnerables, que estan a punt de tenir un desnonament? Heu de pensar que hi ha hagut vegades que ens hem assabentat d'un desnonament el dia abans i hem aconseguit parar-lo perquè ens hi hem posat a totes, sumant la feina que fan les entitats que donen suport des de fora, la feina tècnica des dels nostres serveis socials i la feina política de regidora i alcaldessa fent les trucades, les gestions que calgui. Per tant, serveis socials, oficina d'habitatge com a part municipal, entitats com a part del carrer i política junts, treballant junts a colze, aconseguim parar l'imminent, però no solucionem el problema. Perquè ens podem, podem estar satisfets de que hem aconseguit parar tots els desnonaments hipotecaris, però no els hem resolt. És a dir, els hem aturat, però aquests tenen un ajornament que tornarà d'aquí uns dies a estar damunt la taula. Però aquí sí que hi ha una inversió d'hores i de tècnics molt gran en resoldre això, perquè és una situació important que, val a dir, que no és menys greu que la de les ocupacions. Són dos temes diferents. Una cosa és els desnonaments hipotecaris, l'altra són les ocupacions d'habitatge, que aquí entra també què passa amb els propietaris d'aquests habitatges. No és el mateix una ocupació d'un banc que una ocupació d'un propietari, perquè els bancs que han estat rescatats amb diner públic tenen una responsabilitat social que se'ls ha d'exigir que responguin. Per tant, diríem que una ocupació sobre un banc no és el mateix sobre un pis d'un banc que una ocupació sobre un pis propietat d'una altra família que potser està necessitant aquell pis i tenir-lo ocupat li regenera una situació greu en la seva economia. I tot això també ho estem afrontant molt seriosament. I deixeu-me que digui, perquè sé que ho dic sempre i sembla que diuen no has de fer referència al mandat anterior. Nosaltres volem solucionar els problemes de veritat. Els afrontem, no ens amaguem. No anem a posar pedaços. Posar xapes a 4 pisos, això són pedaços, no soluciona el problema de fons. Ens estem assabentant, no? Sembla ser que hi ha unes màfies que operen sobre els pisos buits.
estem treballant amb les policies, amb jutjats, perquè això és molt greu, és una cosa que ja no és pas d'ara, això s'arrossega de fa temps. Doncs nosaltres, d'alguna manera, el que volem és que tots aquests problemes que s'arrosseguen de fa anys i que es van passant així capejant, doncs no, els hem d'afrontar, els hem d'agafar de cara, hem de tenir una diagnosi clara d'aquests problemes, veure què els està provocant i veure com nosaltres, des de la nostra acció tècnica i política, i conjuntament amb les entitats que també estan preocupades per aquest tema, sumem i posem fil a l'agulla per resoldre els problemes, no només, diríem, per quedar bé amb ningú, no, per resoldre's de veritat. I el tema de les dones? El tema de les dones. Doncs aquest tema de les dones és un altre gravíssim. El que va fer l'anterior mandat amb la política de les dones realment és molt greu. Va desmantellar tot el que s'havia fet. Estiguem o no d'acord amb que les polítiques d'igualtat tenen el seu sostre, estiguem o no d'acord amb quina era la política que s'estava fent. Actualment ja hem fet un pas endavant. Jo ahir mateix era a la manifestació a Madrid. La nova llei, la llei catalana que es va aprovar el juliol sobre els temes d'igualtat és molt avançada també en aquest sentit. Diguem que fa un pas molt endavant respecte al que s'havia fet en anteriors mandats aquí a Badalona, que posa en evidència que les polítiques d'igualtat que durant molts anys s'han fet no han servit ni per aturar els assassinats de dones, que això és un terrorisme. El nombre d'assassinats de dones es hagués fet sobre polítics, estaríem parlant d'una crisi de terrorisme que tindríem tot l'Estat en estat d'excepció. I aquí això està passant dia a dia amb les dones i no passa res, això és gravíssim, no? Per tant, vol dir que aquestes polítiques d'igualtat, evidentment, no han donat el seu fruit, s'han de qüestionar i tot el postulat feminista, tots els plantejaments de fer un treball molt més antipatriarcal, molt més d'erradicar aquest masclisme des de l'arrel, estan damunt la taula, però tenint això al damunt, el que va fer l'anterior mandat, que és deixar de fer el que es feia, a nivell que no estava malament, diríem, partint que cal anar molt més enllà, però almenys el que teníem era alguna cosa, es va desmantellar tot el que teníem i es va crear una unitat pendent de seguretat, a més, se la va dotar d'una fragilitat molt gran en què el servei més important, que és el que es dona directament a les dones que han patit maltractament, ha patit uns canvis durant aquests 4 anys continus de referents i ha patit un desmantellament tan gran com el que genera que tota l'atenció psicològica que reben aquestes persones depengui d'un contracte menor, que es fa al gener i que és el que tenim ara i que aquesta persona que és contractada no està d'acord amb el tipus de contracte que se li ha fet, perquè un contracte menor genera una vulnerabilitat a l'hora dels pagaments. Només us diré que aquesta psicòloga, perquè us feu una idea, va començar a treballar al gener, per tant, amb el mandat anterior, i no va cobrar gener, febrer, març, abril, fins al maig. Per tant, quan entrem nosaltres, ens trobem aquesta psicòloga enfadadíssima pel tracte laboral que rep de l'anterior govern que l'havia contractat. I malgrat nosaltres accelerem al màxim els pagaments perquè a octubre ja havia cobrat, fins a juliol, a l'octubre ja havia cobrat el juliol, malgrat això, ella, aquest disgust que té, perquè l'anterior govern li va fer aquest contracte, sembla ser que no li va explicar prou bé les condicions, ella manté aquest desacord i decideix que no vol continuar. I per tant ens ha forçat a nosaltres a buscar una solució d'urgència, però que s'emmarca dins ja una primera solució que nosaltres ja havíem vist en l'analitzar com estava tot aquest servei, ja havíem pres la decisió i la vam fer pública ja fa més d'un mes, de que no pot ser que una cosa tan important com és l'acompanyament a les persones amb maltractament o amb risc greu de maltractament estigui en un servei desmantellat com aquest. I per tant, aquest servei l'incorporem a serveis socials perquè pugui tenir una seguretat
de seguiment tècnic i que no pugui quedar de cap manera desproveït. És a dir, que és molt trist i molt greu el que ha fet l'anterior mandat amb una cosa tan delicada i de tanta responsabilitat com és el seguiment, l'acompanyament i la seguretat. Per no tenir, no han tingut ni tan sols el que se'n diu el circuit, que és una cosa que tots els municipis tenen trebadíssim. És un protocol que lliga tots els estaments, policies, jutjats, metges, hospitals, atenció primària, serveis socials, tothom amb un mateix circuit, perquè qualsevol alerta de seguida quedi travada, de seguida quedi tot coordinat. L'altre dia teníem reunió amb els serveis socials dels hospitals de Can Ruti, dels germans Trias i Pujol, i estaven desesperats que durant tot aquest mandat això no hagi funcionat. I, evidentment, això també hem posat fil a l'agulla i ja tenim aquest circuit treballat. Per tant, estem treballant a marxes forçades perquè partim d'una situació molt greu per donar resposta i, afortunadament, estem responent i hi haurà canvis en el proper pressupost del 2016, hi haurà canvis en aquesta atenció a la dona que demostraran que la nostra prioritat és molt diferent que la del govern anterior. Sembla mentida, però resulta que s'ha arribat a la final ja. Sí. Ha passat una hora. Que no us semblava, alcaldessa, al principi? Que diu, no, semblava que podríem parlar de molts més temes. Doncs sí. Però que tots són molt... De fet, la Sílvia tenia ja preparat. Oi que sí? Tots són temes d'actualitat, temes que s'han de tractar, però que també s'ha d'extendre una miqueta a explicar-ho, però ja, lamentablement, ens arribem al final del programa. Endavant. Encara la puc encabir? Sí, el realitzador ens dirà que fora. Molt ràpid. No sé si els Reis Mags li han comunicat per on vindran aquest any a Badalona. Per mar. Per mar. Tornarà a venir per mar. Per un mar que esperem que estigui net, com dèiem, perquè és un dels temes que també ha sortit, el de la platja, el de la política general, diguem-ne, i municipal, el dels refugiats, evidentment, el tema dels desnonaments i també aquestes retallades que s'han produït en el tema de la qüestió d'ajudar a les persones maltractades, a les dones maltractades. Tot això i algunes qüestions més, alcaldessa, la tornarem a tenir aquí, no?, per parlar i per comentar aquestes qüestions. D'aquí 2 mesos, transparència total. Potser abans. Potser abans, però no per respondre a periodistes exactament. Sí, però vull dir, en aquest format del fòrum, no? En aquest format, sí. Normalment serà, efectivament, cada 2 mesos, l'alcaldessa ja ho insinua, un mes seria l'alcaldessa i un altre mes, normalment just abans del ple, intentarem tenir els representants dels diversos grups municipals presents justament al consistori. Un mes un i un mes l'alcaldessa, repassant aquesta actualitat de Badalona. Sílvia Soler, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Amable. Sento haver-te deixat sense la darrera pregunta, però ja ho veus. Ui, en tenia moltes, les darreres preguntes, evidentment. David, moltes gràcies per haver vingut i alcaldessa, moltes gràcies. A vosaltres. Doncs això, i a vosaltres també, gràcies per haver-nos seguit durant aquesta estona, per vist aquest primer fòrum que, com diem, tornarà, doncs, en aquest cas serà segurament al mes de desembre, una miqueta abans del ple municipal i serà justament amb els representants dels grups municipals presents del consistori. Tornem, doncs, d'aquí un mes i escaig aproximadament. Gràcies i bona nit.